Bé, estem en una nova sessió d'Harmonia del Vers, una sèrie que fem per la ASEC, Associació Col·legial d'Escriptors de Catalunya, amb el suport de CEDRO i de l'Institució de les Lletres Catalanes. Avui tenim aquesta sisena sessió a l'Enrique Hernáez, veterà cantautor de la cançó catalana, en actiu des de ben començament dels anys 80. L'Enric Hernáez és d'una família, farem un repàs una mica per al que ha estat la teva trajectòria, és d'una família d'artistes catalans, Enric Hernáez Rovira, nascut a l'any 1957 al barri de Gràcia, a Barcelona, actualment viu a Poblenou. La teva tieta era Mari Sampere i Hernáez, o sigui... I l'altra tieta, ara li posaran placa en el carrer Sant Lluís XIV, era la Rosalia Rovira, que era l'última locutora que va parlar en català. Tens raó, sí, quan van entrar els franquistes a la Rambla, va ser detinguda, i ara a Sant Lluís XIV, que és el lloc on jo també vaig néixer, li posaran una placa conforme havia estat allà. No, sort en tinc dels antecedents familiars. T'hauran de col·locar també amb aquest monument que té la Mari Sampere i el Josep Sampere, el seu pare, a la Rambla, t'hauran de col·locar per allà també amb aquest. Que em va fer molta gràcia perquè jo l'accentuació de l'A oberta en Bernaez la vaig començar a posar quan el Pereira Fons em va fer notar l'any 78, 79, que no hi havia cap cantant català amb cognom en castellà. Llavors em va plantejar canviar el nom. Primer li vaig dir que em volia dir Enric Pereira Fons i em va dir que no. I llavors vaig decidir accentuar l'A obert. I a la placa que hi ha a la Virreina, si t'hi fixes, a l'Hernáez està amb la A accentuada oberta. Molt bé. Si vaig pensar que al final no inventa res, ja hi era. Vas tenir relació amb la Mari Sampere? De gran. De fet jo sabia, però no ens havíem conegut, i uns anys abans de l'Olimpiada, Televisió Espanyola va muntar un refrigeri a fora de l'estadi olímpic, i de cop i volta va arribar la Mari amb la seva filla i em diu, la van dir, on és l'Hernáez? On és l'Hernáez? Llavors va venir, em va abraçar, aquella senyora immensa, em va dir, soc la teva tieta. I llavors sí, me'n recordo que, bueno, és un record que tinc, que és una tonteria, però és molt bonic, que estrenaven el Vicari d'Olot, em sembla que era. Sí. I ella, hi havia la catifa vermella, i ella em diu, vine, nano, vine. Se'm va agafar i va dir, mira, tots envejosos que vaig amb un jovenet, i vam entrar al cinema amb ella. El teu primer disc, Enrique, és de l'any 1980, és un single d'aquells que parlàvem abans, amb Carme, i el primer LP, Una foguera de Sant Joan en ple gener, és de l'any 1984. Entremig vas estar al Brasil, on vas ser amic de Caetano Veloso. Vaig conèixer bastants dels personatges aquests que admirava, sí. I vaig tornar molt canviat al Brasil. I va determinar també una mica el teu estil, perquè estàs molt associat a la bossa nova. I a part d'això és sobretot la qüestió harmònica, no? Em va canviar molt. I també el sentit de la cantautoria. Vaig veure que allà la cantautoria havia arribat a alguns llocs que aquí hi havíem arribat puntualment. Em refereixo al Pau Riba, va arribar a uns llocs, al Pi de la Serra. Arribaven a uns llocs més contraculturals, però és que allà era l'actitud d'ells el que marcava els seus espectacles. I sobretot això del tropicalisme, que era la idea aquesta que vinguin les coses de fora, però nosaltres no els imitarem, les farem brasileres. Psicodèlia, bossa nova. I amb antics ritmes brasilers, o sigui, ha de tot barrejant per allà. I això a mi em va marcar molt un camí de llibertat, no? Jo quan vaig arribar, el primer que vaig fer va ser muntar un grup, que de grup de cançó en tenia molt poc. Semblava més un grup de funky que un grup de cançó. I em va anar bé. Però encara ara el que més escolto de cantautors són els cantautors brasilers. De fet, estàs preparant un disc amb tot això, amb els Caetano Veloso, Chico Buarque, Gilberto Gil, una mica que recupera
el que és l'època aquella de la dictadura, on molts d'aquests van sortir disparats allà perquè si no se'ls pelaven, i on el Vinícius de Moraes i el Jobim i tot això, que també estaven a l'esquerra, doncs van intentar fer la viu-viu com van poder. Sí. A veure, això ve d'un encàrrec que em va fer el Pere Camps pel Barnassans d'aquest any, i jo vaig decidir agafar les cançons, va dir de cançó revolucionària portuguesa. Clar, la cançó revolucionària és per un públic avisat. O sigui, si nosaltres escoltem l'home del carrer sense que ens avisin de la situació i de la crítica social que comporta, etc., Sí. és una cançó costumbrista, no té res més. La censura es podia saltar gràcies a que els oients estaven avisats. Amb la música brasilenya d'aquells anys, del 64 al 85, passa el mateix. Pensa que hi ha censures a cançons com Lo que serà, que serà, El que serà, que serà, que quan el Chico Buarque veu el que havia entès la censura, els felicita per la seva creativitat. Perquè ell, de fet, diu, jo escrivia, i al mig de l'escriptura surten coses. És un treball preciós el que m'ha encarregat el Pere aquest any. I voldria fer-lo amb dues persones molt joves, són la Clara Palet i el Pau Gil, que van ser alumnes meus, ara ja són professionals, i amb el Jordi Gasso. Amb el Jordi Gas, que estàs amb ell des dels anys 80, precisament, Des de la Foguera. Des de la Foguera. I vam estar molts anys treballant, i ara per aquest concert m'agradaria recuperar el grup i fer aquest grup de barreja de generacions. No? Que crec que és una cosa que ens ha faltat una mica a la cançó d'autor d'aquí. No? Que en un moment determinat es va tallar el traspàs de poder, saps? Que tots aquells que eren els meus ídols, que jo encara ho són i encara són els meus referents, en un moment determinat comencen a tenir menys feina, la cançó d'autor es va quedant més petita, que quan passa això jo ja sé que un dia o un altre em passarà a mi, perquè si els hi passen els meus referents, a mi em passarà segur. I s'ha anat quedant com una cosa molt residual, molt apartada. Abans la Maria del Mar Bonet anava al Celeste i cantava amb els de la rondalla de la costa. Ara és... O el Sisa amb l'Orquestra Plateria. Sí, clar, hi havia una transmissió, això que et dic, no? Ara ha quedat tot molt talladot, molt tallat. Jo crec que la indústria en aquests moments està tenint més pes que mai. Jo potser el que vaig a dir, potser... Hi ha un moment determinat en què des de les institucions es deixa de recolzar el projecte artístic i es decideix recolzar la indústria musical. Això encara perdurarà. La indústria per això que s'ha suïcidat, perquè amb el suport que hi ha, que s'han desaparegut els discos, sobretot el que són els compactes, i el vinil, que s'ha convertit com un objecte de col·leccionista amb uns preus prohibitius, la mateixa indústria ha estat la que s'ha suïcidat perquè ha tirat gratuïtament a internet els seus productes. Sí, jo crec que tot va començar el dia que la Sony va comprar la CBS per eliminar el DAT i implantar el CD. La mateixa Sony és la que inventa l'aparell de copiar CDs. Amb la qual cosa són els inventors de la pirateria màxima. Abans tots eren pirates, perquè amb un tocadisc i un casset es repartia a totes les amistats la música. Tots teníem una col·lecció de discos en casset. Però fixa't que era normalment per anar amb el cotxe, perquè tu compraves un objecte gairebé de culte, que era el vinil, que tenia un disseny, el col·locaves allà amb un aparell que era d'artesania, i aleshores allò era important. I el casset ja era cutre. Sí, però vaja, gràcies al casset vam tenir molta música a l'abast.
molta, perquè cada disc que es comprava una se'n feien 60 còpies, vull dir que... L'altre dia al Serrat vaig escoltar una entrevista que deia que ara ell no ho sap com es fa per treure un disc. I una mica és veritat. És com un misteri molt gran tot això que passa, no? De penjar les cançons i el dia tant presentarem 10 segons de la cançó i això és molt estrany, tot això que està passant. I el que, per mi el disc, primer el vinil, després el compact, per mi el que tenien era un recull d'un moment de l'artista. I tu no podies presentar una cançó formava part d'un disc. No tenia per què ser conceptual, no, perquè el moment en què el feies, amb qui ho feies, ja em marcava aquest concepte. Una cançó d'una amb una, s'havia fet als anys 60, era com feien els discs dels Beatles, no? Que feien 80 singles i llavors feien 5 LPs, no? Però ara és molt difícil. Single de 4 peces, a més. Bueno, sí, els tender plays aquests, que clar, i que molts cops hi ha cançons boníssimes. Jo em vaig dedicar molt temps a escoltar les cares B només dels singles dels Beatles. Són brutals. Les cares B dels Beatles són divertidíssimes, són fantàstiques, creatives. Però en aquests moments nosaltres ens hem acostumat a l'obra, no? També pot ser una qüestió d'edat, ho reconec, que els anys passen i la gent evoluciona cap a altres camins, no? De tota manera, la poètica, la bellesa que tenia un vinil, quan sortia els primers vinils i t'arribava a tu, i veies que era coberta treballada, que et permetia fins i tot fer d'un vinil un regal. No hi ha res més cutre que regalar un CD. En canvi, el vinil era un bonic regal, no? I tant. I s'està perdent aquesta història. Has dit, precisament s'està perdent una mica la poètica, és també una mica el que s'ha perdut amb la música, la poètica, que diríem, quan pregunten, recordo quan estava allà amb tu al taller de músics, que preguntaven, el futbol pot tenir poesia? I jo deia, sí. I quina és? Dic, bueno, però Ronaldinho és la poesia, la resta no. No, sí, i a part és que... Fixa't que tot el que els hi proposen a la gent jove, nova, no és que, des de les ràdios, la televisió, no els hi proposen a veure què feu, quina és la vostra creació. No, els diuen, a veure si ets capaç de cantar en anglès la cançó d'aquesta persona mentre balles i fas unes acrobàcies, no? I si pots col·locar-te aquí un lèmur, millor. Clar, tu t'imagina't que se'ls haguessin demanat al Chico Buarque, al Serrat, a Led Zeppelin, a l'Ovidi Montllor. O sigui, és que no ni me'ls imagino ballant, diguéssim, i els dirigeixen cap aquí. Llavors m'he donat compte que jo els hi feia un tercer grau dissimulat, quan veia certs símptomes en les alumnes i els alumnes, que arribava quasi sempre a que em confessaven que volien ser rics i famosos. Clar, jo he estat cantautor tota la meva vida. De fet, vaig començar a fer cançons molt abans de treure discos, perquè havia treballat amb el Miqui Espuma fa molts anys, però no he sigut mai ric i famós, amb el que això no els hi puc ensenyar. I clar, són camins que dius, vols dir que la finalitat és ser ric i famós? Artísticament, què faràs? Seràs un bé, diran què has de fer, què es ven, què no es ven. Ara hi ha un aparatet, m'han dit, que es veu que poses la cançó que tu vulguis treure i et diu si serà un èxit o un fracàs. No sé fins a quin punt deu ser bonic que agafin la teva obra, la posin en un lloc i es posi un verd o un vermell. I diu, no pot ser que la màquina diu que no. Tu vas tenir molt èxit per això, amb aquests discos dels anys 80, La tardor a Pequín, l'Arigató, Gente, després vas fer bandes sonores
Sí. Què recordes d'aquells anys 80? I 90, Sí, però Sí, als 80 encara coincidíeu amb tota aquesta generació dels 60, amb la Maria del Mar que esmentàvem, amb el Serrat, amb el Josep Maria Verdagí, que va ser tan amic teu, amb els Subirachs, amb el Pi de la Serra, amb l'Ovidi, amb tota aquesta pleiade de cantautors. de gran nivell, de gran nivell. Jo em vaig sentir molt content perquè a mi em van adoptar una mica. El Quico, el Verdagí, el Serrat. Serrat, l'Ovidi. Sempre em van obrir les portes des del primer dia. I jo, clar, jo em sentia a un altre planeta, saps? Jo no... Que ells obrissin les portes em semblava una meravella. Després penso el que vaig estalviar en classes. Clar, per les nits venia el Josep Maria Verdagí a despertar-me els nens, per cert, i llavors tocava. I jo em posava davant i feia classe. I jo estava tot el rato, i fent preguntes i el que fos, no? El Quico em va ensenyar molt a escriure i a ser rigorós, perquè ell ho és molt. És un creador amb un rigor important. I entre tots em van ensenyar de què anava aquest negoci. Va ser una època bonica, molt bonica. Jo penso que, a més, pensa que jo tenia 26 anys, o 25, 26 anys, amb el que per mi era com allò ja era el somni. Sí, el poder estar amb ells, poder compartir amb ells, que em presentessin la quantitat de gent que em van presentar, no? Allò per mi era un somni complet. Després d'aquesta època que a mi em sembla tan interessant, però que una mica marca això que diria Loquillo l'art i ensayo, que és l'època aquesta de los poetes salvajes i dels discos que vas fer amb molts poetes catalans també, que ens vas venir a buscar. Sí, amb mi mateix, amb la Núria Martínez, amb tota aquesta gent. Què va representar? Va ser un canvi també, perquè abans havies tingut a l'estudi de gravació. Bueno, no havia tingut, havia treballat a l'estudi. L'havíem codirigit durant un temps amb el Jordi Gas. Amb el Jordi Gas, que surt per tercera vegada, Sí, clar, és que són molts anys. A veure, jo l'any 98 o així, després de fer un disc que es deia L'últim segon d'un gran somni, decideixo que amb el Gas precisament he de fer una parada i he de començar a fer idees que tinc pel cap, que sé que no són comercials, però també miro la realitat i veig que comercial en aquell moment ja comença a no ser-ho res dins de la cançó d'autor. Amb el que decideixo fer coses que tinc ganes de fer. Los Poetes Salvajes és el primer, que em tiro bastants anys per fer-ho. Vaig aconseguir contactar amb tots els poetes que vaig musicar, excepte amb el Felipe Bosso, perquè havia mort a Alemanya feia poc temps. Vaig tenir l'ajut de l'Eduard Escofet, que em feia de camell de poesia, venia a casa i em tirava llibres. Un dels llibres que em va tirar era el Poemes Concretos de Felipe Bosso, que s'ha convertit en un dels meus llibres predilectes de poesia. I a partir d'aquí vaig dir, escolta'm, oi que això va cap a la precarietat general? Fem el que tinguis ganes de fer. I ho he estat fent aquests anys, he fet experiments, alguns amb més èxit, altres amb menys, però tots amb gran aprenentatge. He pogut col·laborar amb gent que tenia ganes, gent molt jove, he pogut fer els meus arranjaments i treballar d'una altra manera. Però jo penso que al final, a veure, si algú es vol dedicar a la cançó d'autor en sèrio, o sigui, no vol fer xorrades, ha de saber que hi ha èpoques de precarietat rotunda en aquesta feina i que no és un cas, que són molts casos. Que hi arriba un moment en què has d'acceptar que allò ja no hi és, però que segueixes tu aquí i l'únic que et queda és fer la creació que tu et sembli que puguis fer. No? Ho parlàvem l'altre dia amb el que va inaugurar la sèrie, que era el Xarim Aresté, que li passa com a tu, que és un gran guitarrista,
i que, diríem, de vegades te trobes doncs, amb aquestes cruïlles de dir, bueno, tinc una època que estic composant més, en altra època més de crisi, altra època que toco més. Tu com ho fas? Escrius, fas la melodia i després incorpores la lletra? Saps que depèn. Jo penso que el meu procés d'elaboració crec que és una cosa que va passant, que passa per dos cantons que intenten anar pel mateix camí, que és la part poètica i la part musical, fins al dia que es troben. I llavors aquell dia és el moment en què passar-ho tot allà, no? I perquè molts cops he escrit sobre melodies, molts cops he musicat a poema, però sempre crec que el procés és l'anterior, que te'l trobes... És com allò que diuen la inspiració. La inspiració és un procés, penso jo, perquè no em dic dret d'opinió, però penso que és un procés inconscient. Penso que no és un procés de ficar-s'hi, sinó que és més coses que van passant pel teu cap. Que la creació en el món de la cançó, per exemple, ha de ser obsessiva. És el teu cap que té unes idees, és el que vas vivint, no pots desconnectar-te. En aquell moment pot passar la poètica per davant teu i estar tu desconnectat, no? És un territori semblant, el de la música, el de la poesia. Sempre parlem de que són germanes, però hi ha alguns que diuen que són com germanes bessones. És un procés per als que esteu en els dos àmbits semblants? Jo crec que sí. Jo molts cops penso que, per exemple, parlant de l'harmonia, cada paraula té la seva harmonia. Hi ha paraules terribles, d'harmonies dissonants, i paraules dolces, que semblen un acord de sèptima major. I l'ordenació, tot això dintre del teu cap, i el coneixement de la lletra, i què vols fer, que no has fet, què vols fer, i apuntar aquells versos que després has de buscar en llibretes perquè el vas anotar i no saps on para. I això és un procés que porta un dia a pensar-te que ets molt bo, perquè te sentes, agafes la guitarra i en 10 minuts has fet una cançó. 10 minuts i els 3 mesos que portes treballant-ho aquí dintre, sapiguent-ho. No? Tu ets un guitarrista més de Fender, els teus Fenders, sí. Ja sé que les has anat abandonant, però... No abandonar mai. Passa que ara toco altres guitarres per una qüestió de sonoritats, no? Però si hem d'enganxar una elèctrica, m'agafo la meva Telecaster del 92, segur. Estic enamorat d'aquestes guitarres. M'agraden totes, perquè això és una mica... Diu, i les Gibson són fantàstiques. Sí, m'agraden totes, però li tinc una mena de carinyo a la Fender. I a més, pensa una cosa, que jo soc un tio molt baixet. Llavors, qualsevol guitarra, això ho deia el Josep Maria Verdaguer, sembla un model jumbo. Jo me'l poso i sembla una guitarra gran, no? La Telecaster no em queda bé. Avui estem, el dia que gravem aquesta entrevista, ha mort el Jordi Novell, que són tots aquests músics amb els que tu també has tocat, tota aquesta gent que venien dels Màquina, de la Secta Sònica, de totes aquestes bandes laietanes que col·loquen de vegades aquest adjectiu. Com entroncaries tot aquest món dels cantautors, amb els salseros, amb la gent laietana més rockera? Jo ho barrejo tot. Jo crec que està tot barrejat. Un punk pot ser un grandiós compositor i de cançons d'autor. El que passa que fa punk. Jo crec que tot està barrejat. Per cert, el Jordi Bonell, ja he de dir, està tot al matí posant-me a la ràdio a veure si algú deia que havia mort el Jordi Bonell. Jordi Bonell és el guitarrista més gran que jo he vist en aquest país, amb altres grandiosos, però tots, la seva sensibilitat, la manera de treballar, l'amplitud dels seus coneixements, no tan sols com a guitarrista, com a músic, no? I perquè de fet jo canvio tot el meu plantejament a l'any 73, quan entro al Celeste per primer cop. I veig tota aquella gent, veig aquella manera de treballar diferent
I és gràcies al Celeste, que l'any 77 jo em presento en el Celeste. El Rafael Moll, que també va morir fa poc, em va dir, m'han dit que fas cançons. Tinc 4 dies al juny. I vaig agafar un grup que es deia Flop, i vam muntar el primer grup a l'any 77. Qui hi havia en aquest grup? Era el grup Flop, no hi havia cap conegut. Del Quique, és que la majoria no hi són, Era el Fede, el Quique, hi havia 2 grans amics meus, el Carles Esteve i el Santi Artigas, però era un grup que no eren gaire coneguts. Però després sí que vas tocar amb dos dels Màquina, amb alguns dels discos. Sí, he tocat amb molts d'ells, sí. I després hi ha el primer disc, el Parera Fons, entro a l'estudi i em va agafar un tremolor de cames, perquè a part d'una orquestra de cordes, 2 trombes, el gratacors i el brutons pares a les flautes, havia posat a l'Enric Ponsa al baix, el Santi Arissa a la bateria, el Josep Maria Verdagí a la guitarra i el Ricard Roda al saxo. No veus. I l'Antoni Parera Fons al piano. I ho vaig veure i quan em va tocar posar la veu, em tremolava tot. Em van treure de l'estudi, entra. I vine, xaval, vine. Em van portar un bar que hi havia allà al carrer Bailet i em van fer vendre un whisky. Dic, jo no prenc whisky. Sí, que em prenc, sí. Tu no ho saps, però sí que em prenc. Tu no saps, però sí que em prens. Vaig entrar i a la segona estava tot gravat. Van ser més d'un whisky, doncs. No, però és que no em prenia. Sí, fem també aquesta rotació: Caetano Veloso, Chico Buarque, Josep Maria Verdagí, Quico Pi de la Serra, Serrat, Ovidi, el Jordi Gas, el Bonell, tota aquesta... Parera Fons, hi ha el Joan Bibiloni, hi ha moltíssima gent que me n'ha portat coses a la meva carrera. Moltíssima. Llavors, jo, mira... El Bibiloni ha desaparegut, pràcticament. Està a Mallorca vivint una vida bona i tranquil·la i fent mescles dels seus discos i menjant molt bé per lo que veig per les redes, per les xarxes. Està bé, el Joan és un geni. Vaig aprendre moltíssim d'ell. Jo tinc una sort aquesta, si em diguessis, d'aquests, no sé quants anys són, posa des de l'any 75, el 76 és l'últim bolo que faig amb el Miqui, que és quan fem 4 dies d'enregistrament del disc Bèstia, que també fem les veus durant 4 dies. Molt bé, molt bé. I allà ho deixem. El Miqui Espuma també que passa del Bèstia al punk, perquè després està en algunes dels grups punks. Sí. I amb aquell primer concert que va haver-hi a l'Aliança l'any 78. Sí, home, ell ja ho tenia, Era una curiosa parella. Veus, per exemple, en Miqui, en el moment en què em trobo, te'n demà molt bé, perquè és el moment en què, dintre del meu petit cercle, petitíssim, jo sóc el que toca la guitarra i el que fa les cançons, saps? I per premiar em presenten un tio que era més baixet que jo, que mira que era difícil, que fotia unes cançons collonudes. No tocava molt bé, però era igual, tenia un... I em provoca una mena de guerra que va durar fins a l'últim dia de veure qui fa la millor cançó. I això jo crec que ens ajuda els dos. I després ell agafa el seu camí, que el porta a la fura dels baus, no? que ha estat la seva feina de tota la vida. Però que ja et dic, jo aprofitant, si em diguessin, amb tots els músics que has treballat aquests anys, amb quants no treballaries? Amb 2. No em diguis quins, però t'ho diré. Però crec que és un bon promig. N'hi ha 2 que no treballaria. Tots els altres que he treballat tornaria a treballar amb ells. Encantat de la vida. Estem parlant amb Enric Hernáez Rovira, cantautor rockero, persona amb una dilatada carrera. Estem parlant dels anys 70, d'abans de gravar els discos, de les gravacions dels discos dels anys 80, després dels anys 90, de tota la immersió que va fer dintre del territori de la poesia, d'aquesta època també que has estat una mica amb el Pere Camps al voltant del Barnassans, on fas cada any una presentació d'un disc o una presentació d'un treball.
també al taller de músics, també has estat per fer el taller de músics amb el Lluís Cabrera, que és un dels nostres premis Jiménez Frontín de l'associació. Ara estàs en un moment, diríem, com un final de període, després de retirar-te de la docència. No, estava preparant un disc de cançons meves. Quan el Pere Camps, perquè el Barna Sants ha estat el que ha fet que la cançó d'autor no morís del tot. És el que està aguantant i el que dona sortida i on pots presentar un disc i on pots fer coses és el Barna Sants. Fins l'encàrrec del Pere Camps estava preparant un disc. I, bueno, és el que deia, no? A part de les que tinc més hores per mi, que vol dir que també tinc més hores per no fer res, que és una cosa que crec que també és molt útil per aquesta feina. I jo crec que es necessita passejar. I tant. Per fer cançons. Que no et pots quedar davant d'un paper, que has de passejar, has de moure, portar una llibreteta sempre a sobre, però que has de tenir temps. Oh, que és un luxe, sí, és un luxe, ja ho sé. Però crec que per la creació has de tenir temps, fora del temps que dediques a la creació. Que jo crec que la gent que ens dediquem a això, desconnectar, allò desconnectar no és veritat, perquè te'n vas de vacances i escrius. O sigui, la desconnexió no existeix. Per què? No, perquè és molt maca el que fem, perquè és una feina molt bonica i molt perillosa. I tant. Té molts perills, i els que ens va a la marxa, ens va a la marxa. També ho noto faltar això, de les classes que donava, aquells, els alumnes difícils, que també n'hi ha, m'agraden molt. Em va una mica a la marxa. Però vaja, no. Crec que jo seguiré tota la meva vida fent cançons fins que vivi. Nosaltres, fixa't que ens hem quedat esperant aquesta famosa promesa de la música en directe, molts locals insonoritzats, però la música en directe, perquè clar, què és la música? Què serien els Beatles si no s'haguessin bregat tocant a Hamburg, a les bases americanes i tot això, o tants altres grups d'aquests de garatge que han après a tocar tocant cada dia, que és el més important. El club és el més important. Perquè la gent es pensa que l'important és el Palau Sant Jordi, no. L'important és poder tocar 3 cops per setmana. Sense gira, sense res. Tenia un amic meu que em trucava, quan érem més joves, i em trucava a casa i em deia, què fas? I dic, res, estic mirant la tele. I em deia, vine aquesta nit amb mi que anirem a un bar del barri, ell vivia a Sant Andreu, anirem a un bar i tocarem i ens donaran 5.000 pessetes. I li deia, 2.500 per cap? I em preguntava, quant t'estan donant per mirar la tele? Donaré 2.000, no? Sí, són aquests moments de... Però a part de que, perdona, però mira, últimament he anat a algun concert gran. Hosti, com aguanta la gent allò. D'entrada, l'últim que hi vaig anar, no que ho fa molt bé, el Jacob Collier, era al Club Sant Jordi, d'entrada no anaven les escales mecàniques. Vaig fotre una pallissa i quan arribo, un tio em diu, què llevan a la bolsa? I li dic, un anorac. I li ensenyo l'anorac i em diu, levante les manos. I dic, què? I em va catxejar. I què vaig dir, per què fa? Tot els collons, tot. Vaig entrar allà dintre, el so era horrorós, però nefast. I tant. Anar allà a l'estadi olímpic, que veus els Rolling Stones com si fossin figuretes així de petites, i has de mirar una pantalla, que després et venen el DVD per 20 euros, del mateix que has vist allà, però ho veus de veritat en gran, perquè allà també mires a dalt, no mires a baix. Amb uns preus extraordinaris, gent que t'apreta, cosa que... Preus extraordinaris, sí, que et diuen 150 o 200 euros i es queden tan amples per veure, no sé, el Bob Dylan. Jo he decidit anar a veure concerts petits a partir d'ara. Petits vol dir un teatre, petits vol dir 1.000 persones, però aquests concerts així, no. Em sembla que, ho sento per tots els promotors que hi posen l'ànima, em sembla que és una presa de pèl. No, i a més, fixa't que
Fixa't que parlàvem abans del futbol, que abans miraves els jugadors i dius, hòstia, aquest és increïblement coix. I resulta que era l'extrem més ràpid de la història. I la gent aprenia a jugar al carrer i ara són tots escola de futbol, però realment el futbol ha perdut tota la poesia i és un conyasso. Sí, és un conyasso. Sí, és una... A veure, segueixo mirant el futbol. Sí, bueno, però ja és per vici. Sí, però jo preferia els equips amb menys qualitat tècnica i una mica de fang en el terra, saps? Aquell partit que explica a l'Alberti de... No l'Alberti, perdona, el de l'Alboreda Perdides. L'Alberti és el del Platco, no? Sí, que explica un partit que juga al Plató, que juga al Barça amb la Real Societat a Donosti. És com una batalla èpica, saps? Que per cert acaba dient que en l'hotel de concentració els cantants, els jugadors del Barça cantaven cançons catalanes i es va aixecar un noi argentí i va cantar un tango i era el Carlos Gardel, que era molt amic del Biosca. Bueno, doncs amb el Biosca i amb el Carlos Gardel donem per finalitzar aquesta conversa amb l'Enric Arnaez, amic de l'associació, ha participat alguna vegada en alguns dels nostres actes. És un home que, com hem dit, ha estat fent aquesta travessa entre la poesia, la cançó, infinitat d'autors de diferents àmbits, de diferents sons, de diferents estils. La seva obra és ingent. Volem agrair a l'ASEC, l'Associació Col·legial d'Escriptors de Catalunya, a Cedro, que ens fa aquesta proposta, a la Institució de les Lletres Catalanes, totes elles pel seu suport, i a tots vosaltres per escoltar-nos. Gràcies, Enric. A tu.